Obrim pàgina gastronòmica i històrica alhora. Els restaurants d'Ontinyent fan estos dies un viatge al passat. A les seues cartes han recollit plats que es menjaven a l'època morisca i sorprèn veure com alguns d'estos plats no són tan desconeguts per a nosaltres. Ontinyent, segle XII, així conviuen moros, cristians, esperen perquè algo ens falla. Així millor. Com dient, viuen moros, cristians, i per apropar-nos un poc més a la seva cultura, avui ens hem proposat saber què mengen. Si volen saber-ho, acompanyem-nos. Entrem en situació i per a començar prepararem el banquet per a l'ambaixador moro. L'olor d'espècies ens du a l'hotel Càzar. Fernando, el cap de cuina, ja té a punt tots els aliments i comencem. Encén els foguers, decidit a captivar-nos per la vista i les olors. Per a començar... En algo que queda molt dolcet, que és un rafís de formatge blanc. Tot seguit, rap agredolç amb fruita seca i cordera amb prunes i ametlles, i de postres sopa d'ametlles amb pinyons i llet merengada. Continuem olorant i el recorregut ens du a casa Rafa Calabuig i el seu tinell. El trobem immers en un plat cristià, favetes amb llet d'ametlla, i este és el resultat del seu menú, miscel·lània entre mora i cristiana, on l'expert ens conta el secret dels sabors. Per donar-li aquest poquet de caràcter a lo àrab o a lo moro, que diem nosaltres, pues, ixes sí que són un poquet més especials, i les cristianes intenten fer-les més suaus. Com han aconseguit les receptes? La resposta els espera a Ontinyent fins el 23 d'agost.